Finalment, per acabar la pràctica 11 sobre l'ús del convertidor analògic digital, anem a fer l'exercici 3, que consisteix en implementar un decodificador de teclat. Tenim 5 tecles i hem de detectar quina tecla estem apretant. Podem veure a la dreta l'esquemàtic en el qual, depenent del polsador, que la tecla que apretem, anem a canviar el circuit, el divisor resistiu, i per tant el valor analògic que apareix així va ser distint. Cal que mostrem en la primera fila si apretem la tecla 1, 2, 3, 4, 5 o cap, que és el número 0, i en la segona fila el símbol que estem pulsant. Podem buscar cadascun dels símbols, dreta, esquerra, dalt, baix i quadrat, i veure els 4 primers números, bits, perquè és de B7 a B4, i els 4 bits signifiquen bits per cadascun dels valors. Aquesta pràctica, com he vist que aquest exercici, com en els anteriors, he pres prou de temps, aquest ho he fet abans i vos ho vaig explicar així un poquet, perquè si no el vídeo s'allarga molt i crec que per vosaltres, tot i que està bé que vegeu els passos, tampoc és plan que sigui un vídeo superllarg que algun ha arribat als 10 minuts. Per tant, he fet la definició dels valors de les resistències dalt i també la definició dels símbols. Fletxa esquerra, fletxa dreta, forma que estic guardats, busqueu-ho i es poseu. Me vaig a dotar de distintes variables. Una és un caràcter per al símbol que hem de posar, altre la tecla polsada, el valor analògic que mesurem i després uns valors de comparació, que són els valors de comparació depenent si polsem el polsador del centre, de baix, dalt o dreta. El de l'esquerra no té sentit que posem perquè és directament 0. I ho calculé amb els divisors resistius. Amb això seria el setup, tant dels valors de comparació com de la LCD, i el següent que anem a fer és el comportament continu. Si ho observeu, al final d'aquesta selecció, depenent del valor analògic llegit, vaig a posar a la primera fila la tecla que hem apretat i a la segona fila el símbol que correspon a aquesta tecla que hem apretat, i un delay de 200 per a que no tingui un comportament erràtic, que de vegades si no posem un delay, si s'actualitza massa ràpid i està variant entre dos valors, no veuríem res. Per tant, sempre és una bona pràctica deixar que la visualització estigui a un temps mínim, per a que, imagina't que tens un termòmetre que està variant entre 24,5 i 24,6 i no es veu bé. El primer que fem és llegir amb la conversió que hem fet abans, per a que siga unitari dividim entre 2 elevat a 10 menys 1 i multipliquem per fons d'escala. I després anem a anar comparant. En el cas que apretàrem el botó de l'esquerra, el valor ideal seria 0, però pot ser que sigui un poquet més per errors de mesura o tal, per tant hi posem 20 milivolts, perquè és suficient respecte al següent valor que està a vora 650. Si el valor és inferior a 20 milivolts, adjudiquem a símbol el símbol de la fletxa esquerra i diem que hem apretat la tecla 5. En cas contrari, passem al cas de l'umbral de la dreta. El tenim calculat abans, l'únic que està calculat sense el voltatge. Per tant, ho multipliquem per voltatge i li sumem 30 també per si hi haguera un error. En el cas de que així estem en un valor superior a 20 milivolts i en un valor inferior al valor umbral més 30, vol dir que estaríem en el cas de la fletxa dreta i el valor de tecla 4. Si el voltatge és superior, passaríem a comprovar el següent cas. És a dir, anem comparant primer el tram que està més baix, de 0 a 20, el següent seria de 20 a 650 o 680, el següent va de 680 a 1500
i així successivament hem de comprovar quina tecla s'ha apretat. D'aquesta forma, amb un sol input podem comprovar amb un sol input del microcontrolador podem comprovar distints inputs o distintes condicions d'unes entrades físiques. Això és una de les aplicacions de l'ADC. Perquè vegeu el comportament. Un error, a veure. Sembla que l'error era que havia apretat 2 vegades a iniciar i s'havia ratllat. Veieu que ara no estem apretant res, el símbol que apareix és 8 i la tecla pulsada és 0. Si apretem 1 tenim el quadrat, quan soltem tornem a l'estat inicial, 5 és esquerra, 4 és dreta, 3 és dalt, 2 és baix. I amb això tindrem l'últim exercici d'aquesta pràctica sobre convertidors analògics digitals. A la següent pràctica, que és l'última, veurem, en vegada de la lectura d'un valor analògic, l'escriptura d'un valor analògic. Se podria fer amb un conversor analògic digital, però ho anem a fer d'altra forma amb un PWM. Ho veurem a la següent pràctica. I de totes formes, si teniu dubtes amb aquesta pràctica, me podeu enviar un correu o ho veiem a classe.